Aquí hi ha un error. Així m'agrada més. Si vols agradar les noies, no llegeixis. Les noies tenen debilitat pels paios que no llegeixen gaire però treuen bones notes. És important que llegeixis tan poc com puguis i tot i així a l'escola puguis anar una mica de sobrat. Es fa així. Participa a classe. Fes preguntes guais, que sembli que tot t'interessa molt. Entrega sempre els deures quan toca. Evita qualsevol problema a l'hora de dinar. Evita qualsevol problema a l'hora del pati. Si s'ha fet la pel·li del llibre que se suposa has de llegir, mira-la. Mira de treure bones notes de les assignatures en què no s'ha de llegir, com ara educació física. Busca't un company de ciències superllest i llegeix el primer i l'últim capítol de tots els llibres que et facin llegir. Visita el meu blog